Cada vegada que sortim de casa, ho fem per arribar a un lloc, a un destí. Però el destí és molt més que un espai físic. És també un propòsit que ens ajuda a ser millors. A Barcelona, ciutat i comarques, treballem cada dia per arribar al nostre, la sostenibilitat. Un propòsit que va més enllà del medi ambient i al qual ja s'hi han sumat moltes empreses turístiques de Barcelona per oferir millors serveis a les persones de les comarques i de la ciutat. Com l'Hotel Princess, que des de fa anys dona feina a centenars de persones en risc d'exclusió laboral. Una mesura que afavoreix directament a la gent contractada, però que també repercuteix positivament al barri, creant un entorn més confortable i segur. O el poble de Rupit, que va decidir apostar pel turisme inclusiu i accessible implantant la mirada tàctil, un sistema que fa més accessibles els punts d'interès turístics i culturals del municipi, garantint que les persones que tenen alguna discapacitat també puguin gaudir de les meravelles que els envolta. I tornant a la ciutat, ens trobem amb el Liceu, un espai cultural que vetlla perquè la cultura estigui a l'abast de tothom. És per això que faciliten l'accés a persones amb risc d'exclusió social, fent que puguin viure aquesta experiència cultural. Les comarques i la ciutat de Barcelona tenen molt clar que una destinació turística ha de ser respectuosa amb el medi ambient, però que també ho ha de ser amb les persones. Per això, el seu destí està marcat per la sostenibilitat. Suma't al compromís per a la sostenibilitat turística Destinació Barcelona.